callem, que ella és allà dintre, que s'empolaina. Ah! Doncs ho sabem tot! Tot! Ai, per què no podem treure aigua clara? Ha quedat molt bé, adeu-siau. No! Doncs veureu que cada vespre, quan els vents s'ensopien i els gossos feien el cap viu a l'entorn de la jassa, jo que deia dos parenostres. L'un el deia per l'animeta del pare i de la mare. Veureu, jo tenia una mare que era cega. I aviam què passa, i aviam què passa. Mira't aquest duro, encara té sang. És sang meva, tota. Me'l va donar un dia l'home. Defensa't ara, copar, si pots! Defensa't, ma gent, aquí! He mort el llop! He mort el llop! He mort el llop! No sé per què, però estaves fet per mi.